Esquerra Republicana creu que l'escala s'ha d'adaptar pel que fa a l'allotjament per poder rebre turisme tot l'any. D'una banda apostaria per la posta en marxa d'hotels i de l'altra creu que s'han d'adaptar els pisos de lloguer i posar-hi calefacció i així siguin viables també a l'hivern. Ho comentava a la Casa de la Vila de Canaldeu la regidora Cati Ribera. Què passa amb aquests habitatges de lloguer? Són habitatges de lloguer pensats, construccions pensades bàsicament per l'estiu, per passar-hi l'estació de calor, no pensades per passar-hi les estacions de fred. Llavors, per més que vulguem, moltes vegades ens trobem que no tenim prou espais per allotjar la gent perquè no estan condicionats per l'hivern, per les èpoques més fredes, i potser hauríem d'anar a solucionar això. No sé si es compta també amb el possible hotel que hi pugui haver, per exemple, a l'Estany de Poma, que hi ha un espai reservat per places hoteleres. Sí, és ampliar la capacitat, però jo crec que si volem turisme tot l'any, no sé si seran suficients aquestes places d'hotel. Potser sí, però s'ha de comptar que majoritàriament aquí el que es fa servir és l'allotjament turístic. Un altre pas necessari és millorar la cobertura de telefonia mòbil i de wifi a tot el municipi, on ara mateix, especialment al nucli antic, és insuficient. Un pas necessari també per sumar famílies que fan teletreball i es volen establir a l'Escala. El casc antic de l'Escala és impossible, és impossible. Llavors, si tu vols venir a instal·lar-te a l'Escala, vols crear un negoci, vols estar al mig del poble, a viure i treballar des d'allà, és que no pots, no tens cobertura. I després també ens trobem, per exemple, amb el tema de... Ve una mica relacionat amb la promoció del poble. Si tu ets un turista, t'estàs passejant pel centre del poble i hi ha un acte que estàs visitant i vols fer, per exemple, un Instastory, és que no la pots fer, Llavors, repercuteix també en la publicitat indirecta del poble, perquè avui en dia la publicitat és el boca a boca digital. El programa Cati Ribera també parlava de la necessitat d'una regidoria de la dona al consistori escalenc. Creu que no valen les excuses. Sí que toca, perquè la dona continua tenint els problemes de sempre. Sí que hem evolucionat, sí que s'ha avançat amb els anys, dels anys 60 fins aquí, doncs sí que ha avançat amb els drets de les dones, però continuem tinguent els problemes de sempre. Creiem que hi ha d'haver una regidoria de la dona per crear plans d'educació, per fomentar, per informar, per formar. És important això, Ens agradaria saber, per exemple, què opina el jovent, com pensen, com està creixent dintre d'aquesta societat, com consideren el masclisme, quines oportunitats veuen davant de la societat, Mira, s'acaba de crear, per exemple, un reflex del que passa a la societat, per exemple, la Junta del Barça. Crec que són 17 homes i una dona. Què passa? No és normal, Per què no hi ha d'haver més dones en una junta tan important? Només n'hi ha una i a més semblava que el president l'havia de justificar. És la meva cosina, deia, i és molt vàlida. I jo em pregunto, i per què no justifiques els altres? Per què has de justificar a la dona per ser dona? Esquerra també es posiciona respecte al parc eòlic marí que s'està plantejant. Es pensa que s'hauran de fer concessions, però que a canvi s'han d'aconseguir avantatges importants pel territori. Nosaltres, si hem de fer un canvi, una transició energètica, entenem que haurem de fer concessions. Potser s'han de fer concessions al mar o potser s'han de fer concessions a terra. El cas és que si se genera un 90% de l'energia ens hem de preguntar una mica i aquest 90% d'energia a on va, qui se'n beneficia? Sí que tindrem una energia neta, una creació d'energia neta, però a qui se li vendrà aquesta energia? Qui compra aquesta energia? La comprarà Endesa, per exemple? La compraran els grans monopolis de sempre i ens la revendran a nosaltres? I llavors nosaltres, com ens afectarà això la factura? Hi veurem canvis? No hi veurem canvis? Llavors fa falta realment abastir aquest 90% d'energia eòlica, s'hauria de compensar amb energia solar. Per exemple, s'ha parlat molt de crear microcomunitats d'energia solar, perquè també s'ha vist que hi havia projectes que trinxaven el terreny no gaire lluny d'aquí. Llavors,
s'haurien de combinar les dues, no? Potser l'eòlica i l'energia solar, no? La Casa de la Vila es pot veure íntegra a la carta www.canal10.cat.